lectura del decret de concessió de la medalla d'or de la Generalitat de Catalunya al senyor Jordi Savall i Bernadet. Tot seguit, el molt honorable senyor Artur Mas i Gavarró, president de la Generalitat de Catalunya, lliurarà la medalla d'or al senyor Jordi Savall i Bernadet. Seguidament, els adreçarà unes paraules al senyor Jordi Savall i Bernadet. A continuació, el molt honorable senyor Artur Mas i Gavarró, president de la Generalitat de Catalunya, farà el Parlament de Cloenda. Tot seguit, la Societat Coral L'Espiga de Cubelles, de la Federació de Cors de Claver, dirigida per Glòria Carretero, interpretarà l'himne nacional de Catalunya. Finalment, es realitzarà la fotografia institucional de l'acte. A continuació, es servirà un refrigeri al pati dels tarongers. Senyores i senyors, els demanem tinguin a bé desconnectar els seus aparells de telefonia mòbil. Moltes gràcies. Senyores i senyors, el president de la Generalitat de Catalunya. Senyora presidenta del Parlament de Catalunya, senyora vicepresidenta del Govern, consellers, inspector general de l'Exèrcit, membres de la Mesa i del Parlament de Catalunya, senyor Jordi Savall i família, senyores i senyors. Molt benvingudes i molt benvinguts en aquest acte, ara comentàvem amb en Jordi Savall, solemne, com cada any, quan el govern de Catalunya lliura la medalla d'or, en aquest cas la medalla d'or al senyor Jordi Savall i Bernadet. Per començar l'acte té la paraula el senyor Jaume Cabré, escriptor, que farà la glosa del senyor Jordi Savall. Molt honorable president de la Generalitat de Catalunya, molt honorable presidenta del Parlament, membres del govern, president Montilla, autoritats, senyor Jordi Savall i família, amics i amigues. La glossa és un gènere que participa d'altres figures retòriques més usuals i sense cap glamur, com podria ser el currículum. S'acosta molt a la laudatio, tot i que en aquesta no cal incloure-hi la informació curricular. I amb aquest pensament tècnic, dit en veu alta, només estic fent servir una figura retòrica, la de la captatio,
per atreure la vostra atenció mentre apagueu els mòbils i us poseu còmodes. I al mateix temps estic agafant aire per poder expressar en poques pàgines tanta cosa que voldria dir, sabent que moltes estan dites i són sabudes perquè la projecció pública de Jordi Savall és ben palesa. Potser tindré sort si dic un parell de coses que alguns dels presents no sabíeu. Començo per les coses que no diré. No exposaré la biografia de Jordi Savall, tot i que amb el que diré espero aconseguir al final haver-vos en explicat la vida. I m'estalviaré, i sobretot estalviaré a Jordi Savall, la incomoditat de fer-li sentir la llista esborronadora de premis i distincions que ha rebut fins ara, als quals caldrà afegir, des d'avui, la medalla d'or de la Generalitat de Catalunya. Més que parlar dels premis que ha rebut pel que ha fet, vull parlar del que ha fet i fa, sabent que no ho podré dir tot. Per exemple, ahir dijous Savall era al Liceu, a Barcelona, dirigint Farnache de Vivaldi amb Le Concert des Nations. Ahir dijous, avui el tenim al Palau de la Generalitat, amb un trac que no se'l pot empassar. La setmana que ve serà a l'Olé, a l'Algarve, a Lisboa, a Bamberg, a Amsterdam i Madrid. Això només la setmana que ve. I després començarà una gira per la Xina, després anirà al Líban. Ho podem prendre com una simple anècdota, però aquesta agenda dibuixa la mena de persona de què estic parlant. Quan algú li diu, treballeu massa, mestre, i no mengeu gaire, i dormiu poc, ell respon, no treballo, faig música. I em recupero fent música, tocant i dirigint. I és cert que no dorm gaire, perquè els seus col·laboradors reben missatges amb idees o demandes escrites potser a les 4 de la matinada i amb un tranquil·litzador final del tipus, ara me'n vaig a dormir una miqueta. Diuen que dorm als avions, on també treballa i discuteix idees amb els col·laboradors. Jo mateix vaig compartir un sopar amb ell, és un dir, perquè va menjar 3 peces de fruita, a poc per no posar-nos en evidència, i va dir amablement que estaven boníssimes, i encara va cometre l'excés de repetir un tall de meló. Un músic que toca habitualment en Jordi Savall explica que ja poden ser uns o altres els músics que assagen un projecte, ja poden ser uns instruments o uns altres, veu, percussió, corda pinçada o fregada, vent, teclat, tant se val. El cas és que després dels assaigs que facin falta, en el moment del concert, o talvolta de la gravació, el que ens ofereixen és el so Jordi Savall. Jo no sé com s'aconsegueix això, però puc percebre que el músic que he citat té raó, existeix el so Savall. O segons com, els sons Savall, perquè no és el mateix sentir-lo interpretant un Magnificat de Bach amb una formació que un motet de Josquin des Prez amb una altra. Però allà hi ha Savall. I si em permeteu que us reveli un secret, ja no ve d'aquí, allà és on hi ha l'essència artística de Jordi Savall, la seva personalitat íntima, i seria encara que ell no en fos conscient. En literatura, a la sonoritat personal, amb una certa alegria, en podríem dir l'estil, que definint ràpidament vol dir l'ús personal del llenguatge, que és de tothom, però que ofert amb intencionalitat artística, es converteix en un reflex de la pròpia personalitat. Tenir una veu pròpia, un estil propi, un so propi és molt difícil. Els artistes, sigui en pintura, escultura, dansa, literatura, composició i interpretació musical, s'hi passen la vida per aconseguir-ho. És per l'estil per on podem engrapar l'ànima de Savall i fer-la nostra. O dit d'una manera més imprecisa però més certa, l'estil i el so que en resulta són el racó on s'aixopluga l'ànima íntima de Savall. Però, és clar, el músic generalment no treballa sol. S'expressa amb un instrument i sovint interactua amb altres músics. Altres ànimes amb el seu propi racó d'aixopluc, amb altres instruments, i constitueix un instrument complex que és el conjunt, cor, orquestra, grup de cambra. Cal una bona dosi de convicció artística i humana per aconseguir de tantes individualitats i possibilitats sonores el so que, com a director, empaita el mestre Savall, i que aconsegueix. Jordi Savall va començar la seva relació amb la música, amb el violoncel. Va continuar amb la viola de gamba en totes les seves modalitats i a la llarga amb el rebec o qualsevol altre instrument amb alguna corda susceptible de ser fregada. I també, no sé si dir sobretot o també, toca uns instruments que són els diferents conjunts que conforma segons quin sigui el projecte musical en el qual s'embarca.
I allò que demana Savall als músics és que s'integrin amb l'instrument. Donant consells a alumnes de viola de gamba, en una masterclass, els explica diversos conceptes dels quals en ressalto dos. El primer és que el so que aconseguiràs amb l'arc ve determinat per la manera com respires. La relació entre el cos i l'instrument musical és global i total. I el segon concepte és sobre quin ha de ser el so. Diu Savall, el so que podem fer amb la veu o l'instrument depèn del so que podem imaginar dins de nosaltres mateixos. I el resultat final depèn de la manera com podem fer passar aquesta idea del so imaginat a través de les nostres mans o les nostres cordes vocals. Llavors, per indicar a un músic quin so vol que faci, recorre a la literatura, perquè no pot explicar el so que ell imagina, sinó que es veu obligat a expressar una idea, una imatge, una metàfora que l'instrumentista ha de saber interpretar per encertar el so que vol el mestre. En l'ofici de músic és on està més arrelada la dedicació a l'ensenyament, la transmissió de la pròpia experiència. I, per tant, la creació d'escoles i del concepte de mestre i de deixeble. Savall és un mestre que escampa ensenyances i polsims de saviesa, em penso que sense ser-ne del tot conscient. L'he vist explicant els gestos essencials per moure l'arc i fer sonar una viola de gamba davant d'un públic universitari més aviat del ram de la filologia i la comunicació, amb uns quants músics professionals camuflats discretament. I pel que deia i feia, semblava senzillíssim això de tocar la viola de gamba. Músics i profans ho escoltàvem embadalits. Un dels músics, que era entre el públic, em va comentar després: fa anys que sóc un músic professional, però aquest home m'acaba de dir un parell de veritats que m'enduc com un regal. Jordi Savall sap que interpreta la música en funció del moment vital que està travessant, perquè d'una manera fatal hom emet el so que porta dins mateix i et deixa anar perles, com ara aquella que va dir després d'assajar els darrers compassos d'una peça que va fer repetir 5 o 6 cops. Ell, de fet, volia treballar al final, l'últim compàs, que havia d'allargar-se fins a fer morir el so. Per fer entendre el que volia, va dir que el so s'havia d'anar apagant a poc, de tal manera que no poguessin saber quan acabava el so i quan començava el silenci. Això és genial. No distingir quan s'acaba el so i comença el silenci. Perquè en una obra que acaba pianíssimo, aquest moment màgic, en el qual per uns instants meravellosos ens queda la memòria del so, se sol destruir sistemàticament pels aplaudiments entusiàstics però inoportuns que recorden massa les destrosses d'un elefant carregat de bones intencions dins d'una botiga de cristalleria de Bohèmia. Aquest instant màgic és el que treballava Savall amb els seus músics, el moment entre el final del so i el principi del silenci. I després de dir això, diu la cita pertinent com a detall d'honestedat, aquest concepte ve d'antic. Ja l'havia expressat amb aquests mateixos mots el compositor Domenico Mazzocchi al segle XVII. Escenes com aquesta em fan pensar que Savall, potser sense ni adonar-se'n, reparteix consells que els músics, per més experimentats que siguin, sempre agraeixen. Savall, un mestre que parlant de la faceta pedagògica es lamenta d'una mancança de què es lamenten els grans mestres, el seu inquietant secret. Es pot ensenyar tot llevat del que és essencial. És a dir, que pots ensenyar tècniques, pots fer intuir sons, pots aconsellar digitacions, pots ensenyar a moure els dits, la mà, el canell, però no pots ensenyar a ser un artista. Aquest és un viatge individual, personal, reservat a cadascuna de les persones que s'entesten a fer art. És un viatge en solitari. Et poden haver explicat dreceres, paisatges, sorpreses, però el viatge cap a la comprensió del fet artístic l'ha de fer cadascú tot sol. N'hi ha que hi arriben i n'hi ha que no, i el mestre no hi pot fer res. Sense voler ser indiscret, vull fer una referència a la persona de Jordi Savall, a qui conec només de lluny. És fill d'Igualada, aquella ciutat, l'única ciutat del món que pot presumir del fet que pot ser imitada però mai igualada. Fill d'Igualada i amb arrels a Oliva, al País Valencià. Si examinem l'agenda professional que mostra la pàgina web de la Fundació,
Aquest igualadí d'aspecte tímid, discret i senzill de tracte és conegut arreu. Tres vegades m'ha passat una anècdota que em ve de gust explicar. Una a París, una altra a Tolosa i l'altra i la tercera a Cracòvia, llocs on jo hi era per causa de la traducció d'algun llibre meu. Durant el contacte amb els lectors, algú em feia la pregunta: així vostè escriu en català? Sí, és clar. Perquè vostè és català, oi? Sí. I després d'uns segons de reflexió, se'ls encén la bombeta. Com Jordi Savall! Vostè és català com Jordi Savall. Aquest vostè és català com Jordi Savall l'he sentit com a mínim aquestes tres vegades. I et diuen, el coneix, oi? O sigui que, com ja sabíem, però cal recordar, no és només el Barça qui ens dona a conèixer el món. Quan em diuen, no un cop sinó tres en dos mesos, vostè és català com Jordi Savall, em sento cofoi, pagat, com si calcés espardenyes de set penques, que diria qualsevol igualadí de bé. La dedicació a la música antiga està plena d'obstacles. Interpretar-la comporta unes dificultats que no hi són en la interpretació de la música contemporània. Sovint el baix continu l'has d'interpretar a partir d'algun xifrat, de vegades ni això. La percussió tampoc no s'anotava mai i, per tant, te l'has d'imaginar. I de vegades el necessari viatge a les fonts és impossible perquè el manuscrit original s'ha perdut i t'has de decidir entre les variants que hi ha a les còpies a les quals has tingut accés després d'una bona recerca. Vol dir que per seguir el camí del conreu de la música antiga t'has d'espavilar. El camí professional de Jordi Savall, sempre amb l'ajut i el suport de Montserrat Figueres, està marcat per una manera de fer que en resumeix i defineix la personalitat. Em fa falta un grup de música antiga? Doncs el creu. Em fa falta un altaveu discogràfic per no haver d'estar a mercè dels interessos de les discogràfiques? Doncs el creu. Són maneres de fer, no a l'abast de tothom. Per això no ens pot estranyar que l'any 1975 creés Hesperion XX amb Hopkinson Smith, Lorenzo Alpert i Montserrat Figueres. Va ser el primer conjunt fundat perquè els feia falta. Però no sé si eren conscients del que els venia al damunt i que allò només era el principi d'un seguit de creacions. Hesperion XX, que amb el canvi de segle va passar a dir-se Hesperion XXI, es dedica al repertori que va del segle desè al XVIII, amb la tasca afegida i essencial de recuperació d'obres, de partitures, d'instruments. Més ambició impossible, som davant d'una acció integral. Volem tocar música antiga? Busquem-la, estudiem-la, editem-la, investiguem sobre els instruments de l'època, parlem amb lutiers i constructors, forguem en museus de música. Hesperion XXI, ben marcat per la personalitat d'aquest visionari que, com Ramon Llull, fa de la Mediterrània el seu lloc de recerca i d'expressió. Des de la part occidental, d'aquí el nom d'Hesperion, busca, a través de la música, els punts d'unió entre Orient i Occident. El 1987, Savall i Figueres funden la Capella Reial, que aviat passa a dir-se la Capella Reial de Catalunya, dedicada a la interpretació de les músiques dels segles d'or amb criteris històrics i constituïda per veus hispàniques i llatines, atesa la importància que donen a la dicció del fet poètic. Un parell d'anys més tard funden Le Concert des Nations, formació instrumental amb instruments d'època per abastar el repertori que va del barroc al romanticisme. I com que els segells discogràfics en els quals edita les seves feines no sempre veuen clar editar discos de música antiga, que diuen que no comprarà ningú, crea un segell discogràfic propi, Alia Vox, que ven els seus discos com rosquilles, els nombrosos amants de la música antiga i amb el qual no té problemes d'editar aquest invent fastuós que és el llibre disc, amb exemples tan reeixits com Istanbul, Esprit d'Armeni, Dinastia Borja o La Voix de l'Emoción. Alia Vox, és a dir, una altra veu, és una altra manera de mirar la vida, al servei no dels guanys, sinó de la música. Avui, el món de Jordi Savall i els músics, els conjunts i totes les activitats que generen i la música que creen, està ordenat i organitzat a través del Centre Internacional de Música Antiga, pensat per la recuperació i promoció del patrimoni musical antic. En certa manera, el Centre Internacional de Música Antiga és la culminació organitzativa d'aquesta dilatada carrera de Savall
i els seus col·laboradors per preservar, catalogar i ensenyar la música antiga i difondre-la per tot el món. Ser músic suposa un aprenentatge constant i disciplina quotidiana en cerca de l'equilibri. Aquesta frase que subscric, i subscric enterament, no és meva, són paraules de Montserrat Figueres, que m'ha acompanyat amb la seva veu i la seva sensibilitat singular en les estones que escalfava motors per escriure això que ara us estic llegint. Montserrat Figueres, la dona que cantava el repertori que estimava. Per referir-s'hi, Jordi Savall en diu: la meva musa, la meva força, el meu equilibri. I també s'hi ha referit com el meu amor, la mare dels meus fills, musa constant, col·laboradora constant, consellera essencial. A cada moment està al meu costat. Avui, benvolgut Jordi Savall, Montserrat Figueres també és al teu costat. Per tota una vida dedicada a la música, acompanyat de Montserrat Figueres, els teus fills i tots els músics amb qui has treballat, mestre Savall, t'agraeixo que hagis volgut buscar l'infinit, que l'hagis mig trobat i que hagis volgut compartir-lo generosament amb els nombrosos auditors de tot el món. Moltes gràcies. Aprofito per saludar també els presidents Montilla i Rigol que ens acompanyen. Té ara la paraula el senyor Jordi Baiget, secretari del Govern, que farà lectura del decret de concessió de la Medalla d'Or de la Generalitat de Catalunya al senyor Jordi Savall. Decret 134/2014 de 7 d'octubre, pel qual s'atorga la Medalla d'Or de la Generalitat de Catalunya al senyor Jordi Savall i Bernadet. Amb la concessió de la Medalla d'Or a Jordi Savall i Bernadet, la Generalitat de Catalunya vol honorar un dels referents de la música catalana i de la projecció al món de la nostra cultura, un artista que ha excel·lit en la recuperació de les músiques medievals, renaixentistes i barroques, i ens les ha fet contemporànies. Un músic que ens ha retornat el plaer d'escoltar instruments que, com la viola de gamba, semblaven oblidats. Jordi Savall i Bernadet va néixer a Igualada l'any 1941 i estudià violoncel al Conservatori Superior de Música de Barcelona. El 1965 inicià de forma autodidacta l'estudi de la viola de gamba i de la música antiga en el grup Ars Música. Traslladat a Suïssa el 1968, esdevindria deixeble del belga Wieland Kuijken i del suís August Wenzinger, el qual succeí a Basilea el 1974 en la direcció de l'Escola Cantorum Basiliensis. Fundà el mateix any el grup Hesperion 20, ara Hesperion 21, amb la seva esposa, la desapareguda soprano Montserrat Figueres, i altres músics de diversos països. El 1987 creà la Capella Reial de Catalunya, formació especialitzada en la interpretació de música religiosa, i el 1989 l'Orquestra Barroca i Clàssica Le Concert de Nation, amb repertoris que van de l'edat mitjana al segle XIX. Ha actuat arreu del món, ha dirigit formacions de prestigi i la seva discogràfica supera el centenar d'enregistraments. El 1997 impulsà el Centre Internacional de Música Antiga i un any després la seva pròpia discogràfica, el segell Alia Vox. La trajectòria de Savall ens aporta passió per la música, espiritualitat, recuperació de la tradició, contemporaneïtat, excel·lència i serenor. Aquestes fites també són presents a les bandes sonores que ha compost per a diversos films, entre els quals destaca Tots els matins del món, d'Alain Cugnot, el 1991, guardonada amb un Premi César.
Altres distincions que ha obtingut són les de l'Acadèmia Charles Crow, 1989, la Creu de Sant Jordi, el 1990, el Diapasó d'Or, el 1991, la Medalla d'Or al Mèrit de les Belles Arts del Ministeri de Cultura, el 1998, el Premi d'Honor Jaume I, l'any 2000, la Medalla d'Honor del Parlament de Catalunya, el 2003, el Premi Artista per la Pau de la UNESCO, el 2008, compartit amb Montserrat Figueres, el Premi Nacional de Cultura, 2009, i el Premi Internacional de la Música per la Pau del Govern de la Baixa Saxònia, el 2010. L'any 2011 ingressà com a membre d'honor a l'Acadèmia del Cinema Català i obtingué el Premi Grammy al millor treball de petita orquestra pel llibre disc Dinastia Borja, Església i Poder al Renaixement, i també el Premi de l'Acadèmia de les Arts i les Ciències de la Música Espanyola per The Celtic Viol II. El 2012 rebé el Premi danès Leonie Sonning, considerat el Nobel de la Música, i el 2013 la insígnia de cavaller de la Legió d'Honor de la República Francesa. Les seves actuacions fan que la música esdevingui un actiu per a la pau al món i l'entesa entre les cultures, a voltes enfrontades. Per això, entre els artistes convidats de les seves formacions, hi ha músics àrabs, israelians, turcs, grecs, armenis, afganesos, mexicans i nord-americans, entre d'altres. En aquest sentit, l'any 2008 va ser nomenat ambaixador de la Unió Europea pel diàleg intercultural i, juntament amb Montserrat Figueres, investit artista per la pau dins del programa Ambaixadors de Bona Voluntat de la UNESCO. Les activitats de Jordi Savall com a concertista, director, pedagog, investigador i creador de nous projectes, tant musicals com culturals, els situen entre els principals artífexs internacionals de la revalorització de la música històrica. Per tot això, de conformitat amb el que disposa el Decret 22/2012 de 28 de febrer, pel qual es regula la Medalla d'Or de la Generalitat de Catalunya, i d'acord amb el Govern, decreto. Article únic. S'atorga la Medalla d'Or de la Generalitat de Catalunya al senyor Jordi Savall i Bernadet per la seva tan destacada trajectòria musical i la seva contribució de primer ordre a la cultura i a la civilitat. Barcelona, 7 d'octubre de 2014, Artur Mas i Gavarró, president de la Generalitat de Catalunya. Honorable president, honorable presidenta, membres del govern, consellers, autoritats, amics i amigues, bueno, estic, com ha dit el Jaume, tinc un trac que no havia tingut mai, potser els primers concerts que vaig fer en la meva vida, perquè és, primerament, perquè estic molt emocionat, perquè realitzo també que aquesta distinció representa també el reconeixement de tota una feina feta, de tot un treball fet durant molts anys i que m'agradaria compartir recordant la meva mare que em va per les seves cançons de bressol que em va cantar quan era petit, recordant el meu pare, un republicà que va quedar ferit a Igualada i que em va ensenyar quan tenia 14 anys que si no era bon estudiar havia de saber què és el que era treballar i em va posar a treballar en una fàbrica. I recordar-lo també perquè quan vaig tenir la bogeria de decidir d'estudiar el violoncel va ser
l'únic que em va apoyar. Tothom em deia que moriria de gana i ell va ser l'únic que va creure en mi. Recordar, naturalment, tots els mestres sense els quals no hagués pogut fer aquest camí, el Sant Sagrera, el Joan Macià, el Jordi Torra i tants altres. Després recordar, sobretot, naturalment, l'estimada Montserrat Figueres, que vaig conèixer quan vaig començar la Vila de Gamba als anys 65 i que ja em va acompanyar durant tot aquest quasi mig segle en tots els projectes, la nostra vida familiar, amb tot. Recordar els meus fills, l'Ariana i el Ferran, que també m'han acompanyat i m'acompanyen. I recordar tots els amics, col·laboradors, els patrons de la Fundació, els col·laboradors que sense els quals no podria fer tot el que estic fent, els músics que m'acompanyen de fa més de 40 anys en tota aquesta tasca complexa i difícil i que sense els quals tampoc hauria pogut realitzar el que he fet. Però hi ha una frase que me'n recordo de Mark Twain que va dir: hi ha dos moments importants a la vida. Un, quan naixem, i l'altre, quan entenem per què hem nascut. Jo vaig tenir la sort d'entendre això quan vaig tenir un dia la idea d'agafar, d'estudiar el violoncel. I quan vaig tenir aquest violoncel a les meves mans, vaig entendre que havia trobat una cosa que seria el que després seria el que, pel que he vingut a aquesta vida. Jo crec que si tenim la sort de trobar aquesta, una activitat que ens fa sentir realment que estem a casa, tenim molta sort de poder ser feliços a la vida i de poder realitzar moltes coses. Però bé, tot això no hauria estat pas possible, perquè tota aquesta tasca que veiem, sense recordar que entre el 1965 i el 1957 i el 1965, passava a ser 9 anys estudiant el violoncel una mitja de 8 hores diàries, durant 5 o 6 anys treballant també 8 hores a la fàbrica, després fent el servei militar, després del 65 al 75, 10 anys estudiant cada dia també 8 hores a la Vila de Gamba fent investigació als arxius. Vull dir que la música no és solament el plaer de tocar, sinó també, com totes les coses, si no hi ha una constància, si no hi ha una perseverança, si no hi ha un treball quotidià, no s'arriba enlloc. I jo m'agradaria recordar amb això també que totes aquestes coses que he pogut fer han sigut també gràcies a que hi ha hagut moments en què he tingut ajudes importants. El moment que, quan vaig decidir d'anar a estudiar a Suïssa, vaig tenir una beca de la Fundació Marc. Després he tingut sempre ajudes, ajudes d'Enric Gispert, Arts Música, que em va deixar la primera viola de gamba. Moltes coses que ara serien molt llargs de recordar-les, però que la vida està feta de tota aquesta immensitat de persones que tens en el moment adequat i que t'ajuden en el moment que necessites a tirar endavant amb els projectes que estàs pensant. Jo em sentia parlar que m'has parlat de música antiga, Jaume, i jo diria que podríem dir que música antiga no n'hi ha. Hi ha partitures antigues, hi ha manuscrits antics, però la música és sempre un acte, la música viva és sempre un acte contemporani, perquè la música existeix només quan un cantant la canta o un músic la toca. Això és la gran força de la música. Sempre és actual i sempre és renovada. I cada música reviu de nou amb la força del músic que la toca, del cantant que la canta. Perquè cada una d'aquestes persones aporta la seva espiritualitat, la seva energia, la seva humanitat, el seu talent, i fa que aquelles músiques que són iguals per tothom siguin sempre diferents. I això fa que la música és el més espiritual de totes les arts. I aquesta mateixa fragilitat la fa potser l'art més proper al ser humà. És també l'art, la música és el que ens fa ser sers humans, perquè quan naixem no entenem cap llengua. El que sentim és l'emoció, l'amor dels nostres pares a través de la manera de cantar la llengua que parlen.
És la música que ens sentim de la llengua, que ens fa sentir la mort i ens fa transmetre la bellesa d'aquell moment. I això tota la vida. I també la música és l'últim que perd el ser humà. El ser humà que es té la desgràcia de tenir una malaltia com Alzheimer perd tota noció de la realitat, no coneix a ningú, però l'última cosa que perd és escoltar la música. Jo tinc amics que s'han mort d'Alzheimer i fins a l'últim moment de la seva vida escoltaven música i disfrutaven escoltant aquesta música. Això vol dir la importància de la música, perquè la música és, a més, un llenguatge que no tolera la mentida. No es pot mentir amb la música. Amb la llengua, amb les paraules, podem arribar a mentir i ens poden, a vegades podem fer creure el que estem dient, que no és veritat. Amb la música no. La persona més inculta musicalment sent perfectament quan un cantant canta sense emoció, quan un músic toca sense sensibilitat. No cal estudiar en un conservatori per això. Per això la música sempre és un llenguatge que ens va directament al cor, i la música també és un llenguatge de convivència, perquè quan fas música has d'estar junt amb altres persones, les has d'acceptar, les has de respectar, les has d'escoltar, t'has de posar d'acord. La música és crear harmonia, crear consens, i això és una de les qualitats fonamentals, i per això la música hauria de ser una de les bases fonamentals de l'educació, perquè, com deia Yehuda Menuhin, en una classe de música no hi ha fanatisme, no hi ha racisme, no hi ha intolerància, perquè quan es canta junts es viu un moment d'unió i d'harmonia. La cultura i l'art i la música són, jo crec, una de les, amb tota la seva diversitat, és el que ens uneix a la humanitat. Amb la música, amb l'art i amb la cultura en general podem sentir-nos a casa arreu del món. I penso que hauria de ser una de les fonts més essencials per a l'educació i per a la vida quotidiana. Però una cultura, un art que sigui útil a la societat, perquè l'art per l'art no és útil. Jo crec que l'artista ha de sentir que el que està fent és útil a la societat, és útil a les persones, i això és una de les tasques, penso, més importants que podem fer avui en dia. Quan fem música, contribuïm també al benestar de les persones que escolten aquesta música i contribuïm a que hi hagi una mica més d'harmonia en un món, avui en dia, que viu una crisi econòmica, política i moral tremenda. Estem en una fase final d'una època de civilització, d'una civilització que porta 5.000 anys de cultura de la guerra, una cultura de la guerra que va començar fa 5.000 anys quan es va inventar l'escriptura, i gràcies a l'escriptura es va poder controlar la societat, construir, crear el sistema d'esclavatge i crear el sistema dels exèrcits fa 5.000 anys. Aquesta cultura de la guerra continua sent vigent, i avui més que mai hi ha més guerres que mai, hi ha més refugiats que mai, hi ha més sofriment que mai. També vivim una època en què el món és cada vegada més injust. Cada vegada hi ha més persones que no tenen suficient per viure, i cada vegada hi ha més una minoria de persones que posseixen el percentatge més gran que es pugui imaginar de riquesa. Això em fa recordar que la riquesa va ser durant totes les èpoques de l'edat mitja, del Renaixement i del Barroc, va ser la font principal de cultura, ja que en aquelles èpoques la cort i l'Església no escatimaven res per crear cultura, finançant els poetes, els escriptors, els arquitectes, els pintors, els músics. Tota la riquesa que tenim en la nostra història europea és donada per aquest factor. Sempre hi ha hagut, fins molt tard, fins al segle XIX, aquesta força de la cultura que era creada per unes institucions que ara avui en dia ja no tenen la mateixa funció. Inclús al segle XIX,
la burgesia estava, es responsabilitzava de les seves ciutats, es creaven hospitals, es creaven teatres, es creaven estacions, es feia, la burgesia estava implicada amb la riquesa del país i amb la cultura del país. Avui en dia el món econòmic és globalitzat i defugeix aquesta responsabilitat de contribuir a la riquesa cultural del seu propi país, amb algunes excepcions. Jo crec que això, aquest conjunt de coses, fa que hem de reflexionar de quina forma podem tornar a trobar elements perquè la cultura sigui apoyada com ella es mereix, perquè sense la cultura ni l'home pot trobar la seva evolució espiritual i humanística, ni el poble, ni els pobles, ni les nacions poden ser evolucionar d'una forma civilitzada. Hannah Arendt va dir-nos en l'any 1945 que el problema del mal serà la qüestió fonamental de la vida intel·lectual en Europa després de la guerra. I avui en dia ho veiem. En el món el mal està escampat arreu del món. Que siguin els narcotraficants a Mèxic, que siguin els terroristes en Àfrica, que siguin els estats islàmics. Tenim el mal a tot arreu i és una reflexió important de com arribem a aquest mal. Per què s'arriba a aquest mal? Quan el ser humà està destinat a ser funcionalment una persona, una bo. Aquest mal és probablement una de les coses que només podrem lluitar amb la cultura i amb l'art. Recordo aquelles paraules que escrivia Dostoyevski en el seu amb l'idiot, quan comenta l'idiot que el príncep havia dit que l'art salvarà el món. L'idiot li pregunta al príncep: l'art salvarà el món? I el príncep no respon. Jo crec que sí, jo crec que l'art pot salvar el món. Si cada un de nosaltres aplica tota la força de la bellesa desenvolupant-los en una dimensió espiritual i humana, jo crec que l'art pot ser una font fonamental. Però per això hem de ser capaços de dialogar, de trobar un consens, d'evitar la violència i d'evitar que hi hagi sempre aquesta terrible incomprensió i aquest fanatisme que cada vegada està més fort arreu del món. Jo m'agradaria acabar aquestes breus paraules recordant també que en aquest moment en el nostre país vivim un moment molt important i no és la meva feina tampoc de donar consells ni molt menys, però sí que m'agradaria dir que com a persones i com a gent pertanyent a una cultura, jo crec que tenim el deure i l'obligació de defensar la nostra cultura i de lluitar perquè aquesta cultura pugui desenvolupar-se i que les persones que pertanyen a aquesta cultura puguin tenir la seva capacitat de decidir el que convé per a la nostra història. La música és una forma també de recordar la història i en aquest sentit la música pertany al sens i, com deia Voltaire, sans les sens hi ha pas de mémoire i sans la mémoire hi ha pas d'esprit. I gràcies als sentits podem recordar les coses i si recordem les coses serem capaços de crear un món millor i un futur millor. Gandhi va dir en el moment que estava fent la seva lluita de non-violència, va dir: en el moment que una persona comprèn que és contrari a la seva dignitat d'obeir les lleis injustes, cap tirania el podrà sotmetre. Jo crec que si som capaços de ser forts i de pensar en la dimensió espiritual que transportem,
jo crec que ens en sortirem. Moltes gràcies. Bé, reitero la benvinguda que us donava al començament. Deia en algun moment del seu Parlament Jordi Savall que, si no recordo malament, les paraules eren més o menys aquestes, que la música crea consens. Vol dir que en aquests dies haurem de posar més música i escoltar més música. Està claríssim. Perquè certament, a més, deu ser així. L'aplaudiment que tots pegats li hem atorgat a Jordi Savall i a Jaume Cabré, gràcies també per ser-hi, per la vostra presència aquí i per la vostra col·laboració. Aquest aplaudiment deixa ben clar fins a quin punt el reconeixement és un reconeixement encertat. Crec que era un reconeixement obligat. És evident que Jordi Savall té moltíssimes distincions. Se n'ha fet referència en algunes d'elles abans mateix. Abans li preguntaven a la presidenta del Parlament en quin moment es va donar la medalla d'honor del Parlament. Em sembla que va ser el president Rigol, que ens acompanya, que precisament la va concedir, s'ha dit l'any 2003. Moltes distincions, molts reconeixements. Suposo que més enllà de les distincions, els reconeixements més importants per un artista deuen ser els del públic, suposo. Fins i tot podríem dir que no només del públic, sinó dels públics, perquè en el cas de Jordi Savall no és un públic, no, diguem-ne, un públic singular o tancat, no? Local, sinó que de fet és un públic universal, com s'ha comentat abans, no? Però bé, totes aquestes distincions i a tots aquests reconeixements vàrem entendre amb el conseller de Cultura i amb el govern que n'hi faltava una d'especial, que era aquesta medalla d'or de la Generalitat de Catalunya, que en definitiva s'afegeix en aquestes altres distincions, però que és el reconeixement i la distinció del país sencer. Aquest és el país sencer que a través del seu govern i a través d'aquesta institució, també molt antiga, del segle XIV, la Generalitat de Catalunya, reconeix tota aquesta trajectòria i tota aquesta contribució artística que ha fet, que està fent i que farà Jordi Savall. S'ha citat a Montserrat Figueres en alguns moments dels anteriors parlaments i jo volia afegir-hi simplement dues coses en aquest sentit. Recordo amb especial emoció que l'any 2011, poc abans que ell ens deixés, uns mesos abans, en aquest mateix Saló de Sant Jordi, vàrem lliurar les creus de Sant Jordi d'aquell mateix any. I recordo, i avui he repassat una mica les fotografies d'aquell acte i n'he trobades algunes, especialment emotives, recordo precisament la distinció i la concessió a Montserrat Figueres amb la Creu de Sant Jordi. Em sembla que no exagero si avui diem, sense restar-li mèrits en absolut a Jordi Savall, que la medalla d'or és gairebé una medalla ex aequo.
no la tenim físicament amb ella, però de fet d'una forma o d'una altra hi és, perquè un artista, com també era ella, doncs en definitiva deixa una empremta que aquesta segueix existint sempre. Unes paraules de Jordi Savall en una entrevista de fa pocs dies que em van cridar especialment l'atenció eren aquella que deies l'important no és el que una persona fa durant la seva vida, sinó tot allò que la resta de persones tenen com a font d'inspiració respecte a que aquella persona ha fet. I si això és així, si el que és més important no és tant el que fem, sinó que allò que fem sigui font d'inspiració per les persones que venen després, per les generacions que venen després, en aquest sentit, doncs, Jordi Savall i Montserrat Figueres ja s'han guanyat un lloc molt important com a font d'inspiració de cara a aquestes futures generacions. S'ha parlat també, i és lògic, que aquesta és una part molt significativa del que és aquest reconeixement, del que és tota la contribució a la recuperació de la música antiga. Tornar-li a donar valor, revitalitzar aquestes músiques antigues que havien quedat, doncs, moltes d'elles somortes o havien quedat simplement amagades, potser fins i tot hivernades, algunes d'elles, que no vol dir mortes, perquè en aquesta llarga hivernació d'algunes d'elles, doncs tu els hi vas, tu i tota la teva gent, no? Tota la gent que t'ha acompanyat i que t'acompanya, has ajudat a donar vida una altra vegada en aquelles músiques. I a través de donar-los vida, doncs, projectar-les arreu, fer-les conèixer i, per tant, fer-les també estimar per part de molta gent. I no se us escapa, doncs, que parlant de coses antigues, si parlem de música antiga, doncs això lliga perfectament amb aquestes parets, perquè aquestes parets són aquestes parets que ens envolten, que tenen 600 anys, algunes d'elles, doncs, a darrere seu, són parets que neixen precisament d'aquella època d'on tu mateix, doncs, has recuperat una bona part d'aquelles músiques. En aquest mateix saló, aquest any que es celebra el tricentenari, en aquest mateix saló de Sant Jordi és on es van reunir els braços, els tres braços que composaven les institucions catalanes de l'època, el braç eclesiàstic, el braç de la noblesa i el braç reial, que també representava les ciutats, i en aquest mateix saló van discutir llargament el mes de juliol, juny i juliol de l'any 1713, ara fa una mica més de 300 anys, varen discutir què feien respecte a si es mantenien ferms i resistien el que era, doncs, la pressió de les tropes borbòniques de l'època. I en aquelles discussions, doncs, al final, després de molts debats, perquè hi va haver de tot, com sempre, de debats n'hi ha sempre, i en aquella època també, i de discussions i de parers diferents, i els braços no es van compartir igual, això ara no cal entrar en detalls perquè no és el moment, però el braç eclesiàstic, el braç de la noblesa i el braç reial, el de les ciutats, varen tenir comportaments diferents i opinions diferents. Però al final la síntesi va ser resistir. La síntesi de fa 300 anys va ser resistir. I no només resistir, que això ho podríem equiparar una mica amb el fet també cultural, no? Resistir i construir. Resistir i construir. És a dir, no només resistir, sinó a base de resistir, posar la base per poder construir. Això va passar fa 300 anys en aquest país, ha passat en el camp polític i, no cal dir, ha passat també en el camp cultural. Aquesta idea de la construcció que lliga molt bé amb una altra efemèrides, un altre aniversari que celebrem aquest any, que és el centenari de la Mancomunitat de Catalunya, que tenia aquest esperit de construir, aquest esperit constructor, que venia de les èpoques de la resistència, certament, però que hi afegia aquesta mentalitat constructora que, en definitiva, és la que ha aconseguit que Catalunya anés endavant. Doncs bé, mentalitat de constructor em sembla que també és la que es pot dir que té Jordi Savall, constructor d'un llenguatge, que és la música, i que a més és un llenguatge universal. Aquest és un llenguatge que va més enllà de les fronteres, que va més enllà de les línies divisòries, ens ho deies molt bé en el teu Parlament, i que és aquest llenguatge que ho traspassa tot i que a més doncs, forma part de la memòria última, de la memòria final de les persones al llarg de la vida. Recordava ara
fa una estona llegint unes paraules també d'Elias Canetti, que deia que la música és la veritable història vivent de la humanitat perquè ens parla a través de les emocions. I probablement per això, com deies, quan tu has conegut persones que al final de la seva vida i sense coneixement de gairebé res, doncs encara tenien l'estímul de la música, és perquè la música lliga directament amb les emocions. I probablement aquestes emocions és l'última cosa que es perd. Volia també afegir-hi que la contribució de Jordi Savall i de totes les creacions que ell ha dut a terme al llarg de tota la seva trajectòria lliguen molt també amb el que és projectar Catalunya al món. No ens n'hem d'oblidar d'això. Això és un fet, i en aquest moment encara més, especialment important. Hi ha gent diversa que ajuda a projectar el nostre país al món sencer, i Jordi Savall n'és un exponent principalíssim. Allò que ens deia Jaume Cabré, que trobaves persones que et deien tu ets del mateix país que Jordi Savall. No? Doncs bé, això doncs, lliga amb aquestes creacions que abans s'han recordat, no? Amb l'Hesperion 20, amb l'Hesperion 21, amb Le Concert des Nations, no cal dir amb la Capella Reial de Catalunya, totes aquestes creacions que en definitiva, o estructures, que en definitiva han ajudat a portar el nom de la cultura en general, en sentit universal, però també de Catalunya com a país, l'han ajudada a situar-se al món. I aquesta medalla d'or també té aquest component, també té aquesta vessant. El govern de Catalunya doncs, vol reconèixer persones com Jordi Savall que ajuden, i en moments especialment decisius com el que estem vivint ara, ajuden a situar a Catalunya al món i a situar-la bé. És a dir, situar-la com un valor per ella mateixa, o com una realitat que és capaç doncs, de fer coses molt ben fetes i, per tant, d'una forma o d'una altra, d'excel·lir, de ser un referent, de ser un model. Amb d'altres no, però amb algunes coses sí. I en aquest sentit doncs, vull recordar que Catalunya és present al món per la seva cultura i cada vegada més, amb Jaume Cabré tenim un altre bon exponent i afortunadament doncs, cada vegada es van afegint més persones, personalitats del nostre món cultural que van projectant aquesta cultura catalana cap al món, i és més present econòmicament. Cada vegada tenim més empreses d'aquest país i més persones d'aquest país que estan present al món a través de les seves, dels seus productes, de les seves creacions, dels seus dissenys, etc, etc. Catalunya està cada vegada més present al món a través dels seus científics, de la seva gent doncs, vinculada a la recerca, de la seva gent vinculada a la universitat, a través de la seva acadèmia, en podríem dir. Catalunya, no cal dir-ho, està present al món per altres coses, pel seu esport, etc, etc. Però, i això no era així, Catalunya ara també és present al món des d'un punt de vista de subjecte polític. Això no havia passat. Sempre, poc o molt, i en aquests darrers anys encara més, havíem tingut aquesta projecció cultural, econòmica, científica, acadèmica, esportiva, gastronòmica, etc, etc. Aquesta l'havíem tingut, amb majors o menors intensitats. Però la presència de Catalunya com un subjecte polític en el món no l'havíem tinguda de la manera que l'estem vivint en aquest moment. I crec que aquest és un gran fet diferencial que estem vivint en aquests moments. No? Certament, de moment, no se'ns reconeix a dintre de l'estat espanyol aquest fet de ser subjecte polític. Però en el món se'ns reconeix cada vegada més. No parlo dels altres estats, parlo dels mitjans de comunicació, de l'opinió pública, d'associacions de tot tipus, d'entitats, etc, etc. No? Hi ha molta gent que en el món avui veu en Catalunya no només un país doncs, creatiu, no només un país modern, no només un país amb una gran capital com Barcelona, sinó també un subjecte polític, un subjecte que té entitat política per ell mateix, i això en definitiva ho porta la gent, la molta gent que vol actuar en aquest sentit, i ho porta també el compromís de personalitats catalanes que en els moments claus, com estem vivint ara, es mullen a favor d'allò que és un dret de qualsevol poble, de qualsevol nació, que és poder decidir tranquil·lament, pacíficament, el seu propi futur. Li vull agrair, en aquest sentit, a Jordi Savall, que al costat d'altres personalitats catalanes, d'altres persones
que tenen el seu nom doncs, conegut i projectat cap al món, com Josep Carreras, com Joan Massaguer, com Pep Guardiola, com Xavier Salamartín, com Pol Entràs, que fa pocs dies publiquéssiu en un diari de ressò internacional, en el The Independent, un article on precisament es parlava d'això. Es parlava de doneu a Catalunya la seva llibertat de votar, dèieu, o dèieu també la nostra nació es mereix l'oportunitat de decidir sobre el seu futur. Fixeu-vos que les paraules claus de tot això és llibertat de votar i oportunitat de decidir, que no són fets tancats, no són imposicions, no són predeterminacions, és tenir la llibertat de decidir i sobretot l'oportunitat de decidir un futur col·lectiu d'una nació com Catalunya, que per altra banda és una nació, com tots sabem, demogràficament molt barrejada i per tant molt capaç d'integrar cultures, llengües, sensibilitats i procedències molt diferents. Res més, l'agraïment de nou a Jordi Savall, amb ell i a totes les persones que t'acompanyen en tota aquesta obra creativa, en aquesta obra divulgadora. I simplement doncs, recordar que això em sembla que ve d'un antic proverbi xinès, si no recordo malament, que poc o molt deia quan algú tria una feina que li agrada molt, jo crec que és el teu cas, quan algú tria una feina que li agrada molt, no haurà de treballar ni un sol dia més de la seva vida. Perquè vol dir que fer una feina així és com no treballar. Si per treballar entenem aquesta obligació d'anar a fer una cosa que no t'acaba d'agradar del tot. Però si per treballar entenem triar bé una feina d'aquestes que realment t'agrada i t'omple molt, i clarament és el cas, i ho sabem i es nota, de Jordi Savall, doncs aleshores és com si no haguessis de treballar mai més. Però per un treballador que coneixem infatigable com tu, que dorm tan poques hores, això segurament no és el millor proverbi que es podria triar. Però en qualsevol cas, la combinació dels dos, de treballar i treballar fort, que també és característica clàssica i tradicional d'aquest país, i al mateix temps de disfrutar tant amb la feina que sembli que no treballis, això, de gaudir tant amb la feina que sembla que no treballis, això segurament doncs, és quelcom que no està a l'abast de tothom, i aquelles persones que irradieu que això forma part de la vostra, diguem-ne, personalitat i de la vostra acció vital, doncs també en algun sentit sou un cert far de llum que pot guiar la vida d'altres persones. Moltíssimes gràcies. Senyores i senyors, a continuació, la Societat Coral L'Espiga de Cubelles de la Federació de Cors de Claver, dirigida per Glòria Carretero, interpretarà l'himne nacional de Catalunya.
Senyores i senyors, finalment es servirà un refrigeri al pati dels tarongers. Moltes gràcies per la seva assistència i bon vespre. Thank you.